Alfonso Sánchez Fissac, candidat del Partit Popular a Tossa. Bona nit i gràcies per atendre'ns. Bona nit, què tal? Hi ha un seguit de preguntes que hem fet i que volem fer tots els candidats abans de començar l'entrevista estrictament, que és per conèixer-vos una mica més a vosaltres, la vostra formació, d'on veniu. Per tant, comencem per aquí. Expliqueu una mica la seva formació i la seva experiència laboral. Bueno, jo soc informàtic i ara mateix, després de la meva etapa de polític al Parlament de Catalunya, m'he dedicat a l'e-commerce. Faig compra-venda d'articles per internet i de moment doncs, va bastant bé. I una altra pregunta que estem fent a tots els candidats és si ha format part o té vinculació amb alguna associació, col·lectiu, club, organització de Tossa. Ara en actiu o si n'ha format part? Sí, formo part en actiu d'una colla de carnaval, tothom ho sap, de les dracs. Sí, et veiem molt arreglat, però també sap vestir-se de carnaval. Orgullós de les dracs i sí, home, sempre està bé, no?, fer una miqueta de xerinola, de festa, amb les colles de carnaval que són tan importants aquí a la vila. Sí, jo el veiem molt formal en el seu cartell, pensava que posaria també algun vestit amb els que ha desfilat aquests anys de carnaval per veure les dues facetes. Ho tenia malament. Doncs ara, si li sembla, després de contestar... Bueno, no sé si ha format part de més associacions i ens ho vol explicar, recordem a la ràdio, per exemple. He estat a la ràdio també, a l'associació de Ràdio Tossa, i de moment diria que ja està. Molt bé. Que me'n recordi. Doncs si li sembla, donem el play en el cronòmetre per fer aquests minuts que estem intentant que totes les entrevistes durin el mateix de tots els candidats. Perfecte. Fa 4 anys l'entrevistava a la ràdio com a candidat de Ciutadans i ara l'entrevisto com a candidat del PP. Això té molt a veure amb els valors que té cadascú, la forma de pensar. Clar, jo estava en un partit que va fer un gir de 180 graus, es va passar de lluitar contra una cosa i al final adherir-se i estar junt amb el que coneixem ara, que és el govern de Pedro Sánchez, fent vot a favor de la llei del CSI, vot a favor a la llei animalista de Pedro Sánchez, i això internament va sentar molt malament, i no només jo, molta més gent va marxar. I vaig estar un any de luto, perquè és com una gran relació, ha estat molts anys. Vostè era ferm defensor del projecte de Ciutadans. Ferm defensor fins que va canviar, òbviament. Llavors vaig estar un any tranquil, un any sabàtico de la política, i em van oferir, em van trucar, em van dir que podien comptar amb mi per fer un projecte més centrat justament aquí a la província de Girona. Jo els posiciono cap a un joc més central, no tant de dretes, i els va agradar la meva visió, la meva forma de fer política, i em vaig acceptar, i per això ara mateix soc aquí amb el PP de Tossa de Mar. No li trauré tuits, però vostè havia estat crític amb el Partit Popular. Sí. Hi ha tuits seus que el llegit aquests dies, no l'ensenyaré, no pateixi, perquè encara li arribaran en Feijó, però vostè va ser crític amb el Partit Popular. És públic, és notori, no he esborrat cap. No ho ha borrat, és veritat. No he esborrat cap perquè jo penso que hi ha un passat, però també hi ha un futur. Perquè si jo estic aquí justament és per canviar això que va passar i que d'aquí endavant sigui un partit respectable i digne de governar allà on es presenti. Per tant, ara 100% amb el Partit Popular i aquell Alfonso que criticava el Partit Popular. Sí, perquè jo penso que quan tu entres a un partit polític, a mi m'agrada pensar que tu fas el partit. Si tu estàs a dins d'un partit és perquè tu també el fas. I jo també per això entenc que sóc una miqueta especial, perquè no m'agrada que em diguin com he de fer les coses, sinó a mi, si jo vinc a ajudar, és també per dir la meva. I és veritat que vaig dir tot allò, però també és veritat que estic treballant per canviar-ho. Aquestes estructures de partit, vostè ens ho deia ara fora càmeres, un partit que ho té tot organitzat, ens deia, m'han dit quin tant % de butlletes me poden imprimir, quins no, què puc gastar, què no puc gastar. Un partit gran, com el Partit Popular, un regidor de Tossa de Mar, té vot, té veu? Té vot i té veu, sí, les estructures són com són, igual que qualsevol partit, hi ha una estructura local, després anem a la comarcal, a la provincial, a l'autonòmica. Sí, vas pujar mica en mica i al final, des d'un poble com Tossa, es pot arribar fins a la nacional. I si necessitem, per exemple, en el dia de demà, si el Partit Popular governa a Espanya, tenim un problema de costes,
doncs, que tenen les competències són nacionals, podem anar al Congrés dels Diputats i portar el cas de Tossa allà. Ara parlarem de Tossa a partir d'ara, perquè gairebé cap de setmana, vostè sap, hi ha activitats al municipi, però bé, la majoria de les activitats que es fan a Tossa es fan gràcies a les associacions, als col·lectius de persones que organitzen aquestes activitats. Hem parlat amb associacions nosaltres i ens mostren certa preocupació perquè no hi ha relleu generacional, vostè ho sap, el Carnaval, per exemple, i moltes altres activitats que es fan al municipi. Vostè entén que també ha parlat amb associacions per preparar la campanya. Què li diuen i què els hi proposa? Hi ha una part molt important que és aquesta. La gent més gran volen que els més joves portin les colles de Carnaval o qualsevol altra associació. I estan veient que tampoc hi ha moltes ganes per part dels joves. Llavors, s'ha d'incentivar d'alguna manera. S'ha pensat de fer, perquè en el meu cas, un hotel d'entitats on totes les associacions tinguin un lloc de reunió i no estiguin escampades un per aquí i un per allà. O sigui, que hi hagi un gran nucli de cultura tossenca on tothom es pugui reunir i hi hagi una miqueta més de ganes de continuar amb els projectes que cadascú va començar potser fa ja 30 anys. Vostè en el seu programa, en aquestes propostes que ha presentat per Tossa, proposa una baixada de l'IBI. Sí, correcte. Com ho farà per baixar l'IBI i mantenir alhora la possibilitat de crear infraestructures o millorar serveis municipals, com vostè ja deia, per exemple, el casal d'entitats? Mira, a Tossa tenim una despesa molt gran. O sigui, sí es poden baixar els impostos, és possible, i a més es pot treure greix de l'administració. Què vol dir treure greix? Despeses superflues, despeses que no serveixen gairebé per res o que estan inflades amb els preus del mercat. Com quines? Quines despeses que està fent l'Ajuntament actual? Hi ha un tema que jo sempre he estat molt a sobre del tema, que és les escombraries, recollida de brossa i tal. Estem pagant molts diners, gairebé 3 milions d'euros, de 15 que tenim anualment, que al final l'executat és més sempre, no? I sempre hi ha més gastos, més despeses del que es pressuposta, però tenim una despesa molt gran aquí. Per experiències que tinc jo i m'han explicat d'altres municipis semblants a Tossa, amb la mateixa població, també amb urbanitzacions a fora del nucli, estan pagant gairebé 1 milió menys. Llavors, tenim aquí una miqueta on jugar i després també podem fer que hi hagi un major ingrés. O sigui, per exemple, parlàvem abans del turisme, doncs falta aquesta miqueta de turisme més perquè també tinguem més ingressos per aquí, més inversió, més promoció. Hi ha per on retallar sense minvar els serveis. És a dir, vostè creu que per una hipotètica retallada els serveis de neteja no implicarien un empitjorament del servei? No és que no és retallada, és repensar-ho. O sigui, nosaltres podíem fer una nova proposta de neteja que potser no anés directament vinculat al que és el Consell Comarcal de la Selva, que és qui porta tot això, sinó fer un concurs de nou i que guanyi el millor. Però ara mateix ho hem deixat tot a les mans del Consell Comarcal i el que, en teoria, nosaltres paguem per un servei, al final estem pagant per un servei, més millores, més maquinària, més tot el que ens imposin des del Consell Comarcal. Vostè ara parlava del Consell Comarcal. El Consell Comarcal va ser qui, per exemple, fa uns anys va impulsar les escoles taller, un projecte que vostè ara porta en el seu programa. Sí, també existeix el tema de la formació dual, però això ja potser ens anem ja a un nivell més autonòmic, però hi existeixen diferents opcions. Aquesta a nivell municipal seria aquesta. Després, si ens anem ja a nivell autonòmic, ja seria la formació dual, on l'antiga FP, on també es poden ensenyar les arts i els oficis. Que per marxar de Tossa a estudiar un FP, problemes, perquè segons dades del propi Ajuntament, només una mica més d'un 5% del transport de marxar de Tossa es fa en transport públic. La resta en transport privat, alguna cosa està fallant. No tenim horaris. No pot ser que tinguem a l'hivern un autobús d'anada i un autobús de tornada. O sigui, això jo sé que s'han fet esforços per aconseguir-ho i no hi ha manera d'acabar de fer un acord o un conveni amb les empreses de transport perquè hi hagi més volum d'autobusos durant tot el dia, perquè al final o tens cotxe o estàs venut.
Proposen també en el seu programa la implementació de noves càmeres de vigilància al municipi per allunyar, diuen vostès, paraules textuals del seu programa, els delinqüents del municipi. Creu que hi ha inseguretat a Tossa? Hi ha molts casos, sobretot l'any passat, de robatoris, cases que estaven buides o estaven buides durant una part del dia i després arribaven els amos per la nit i veien que estava tot remenat. I clar, això nosaltres, per exemple, tenim l'experiència de Calonja, un regidor nostre del PP a Calonja és regidor de seguretat i és el que ens està assessorant de com fer un sistema de videovigilància i com afecta realment a la seguretat. Tu a una persona que ve a robar, si li fiques una càmera a una punta del carrer i a una altra punta del carrer, sap que sí o sí serà gravada. I ja s'ho pensen dos cops, a l'hora de robar. I també pel tema de trànsit, en això sí que n'hi ha més de trànsit, però de vigilància purament per evitar robatoris no n'hi ha. No, jo dic perquè, segons dades dels Mossos, Tossa no destaca per ser un poble on la delinqüència tingui un protagonisme latent. A altres pobles veïns poder sí, però segons dades dels Mossos i de la policia que hem consultat ens deien que bé, no és un problema latent a Tossa, el de la inseguretat. No és un problema latent, però si ho deixem córrer, perquè com que no passa res, llavors quan els altres pobles del costat sí que estiguin ben segurs, diran anem cap a Tossa que no hi ha càmeres. Llavors jo diria que per evitar en un futur problemes és millor sempre dotar de càmeres i allunyar els lladres de Tossa. Hem dit que li agradava el carnaval, que li agradava la festa, de fet en el seu programa proposa festivals, festivals internacionals, per això diu vostè. Sí. Però abans deixi'm preguntar-li què li sembla el Festival Petit Paradís, un festival que s'ha començat a fer aquest any, no exempt de polèmica, què li sembla a vostè? Bueno, a veure, són intents, al final s'ha d'aprovar, jo no faria una crítica negativa perquè l'intent hi és, potser no s'ha fet de la millor manera, vale, d'acord, però s'ha aprovat. Jo el que penso és que un festival d'unes dimensions ja importants ho hauria de fer directament l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament no són professionals dels festivals, però potser sí contractar a empreses que es dediquin a fer festivals arreu d'Espanya d'unes dimensions importants, portar-los aquí. Jo sé que d'empreses i estic en contacte amb dues empreses. Es pot dir alguna exclusió? Algun festival que tindrem a Tossa si el Partit Popular governa? No, jo tinc molts contactes i sempre tinc relació i m'expliquen, escolta, doncs si algun dia voleu fer allà a Tossa un festival important, doncs igual que es fa una gira d'un festival per arreu, ostres, doncs fer que Tossa sigui un dels punts de parada d'aquell festival doncs estaria molt bé. Quin festival s'imagina vostè per a Tossa? A mi m'agrada pensar sempre, és una mica impossible, però m'agrada molt, ja fa molts anys, el festival de la MTV que es va fer a la platja de Tossa. Va ser molt gran, va ser retransmès arreu del món i tornar a fer alguna cosa així, home, potser no tan gran perquè és gairebé impossible, però si comencem a ficar Tossa en el mapa de grans festivals del món, doncs potser arribaríem. Per tant, vostè aposta per festivals de gran format en comptes de festivals reduïts com el Petit Paradís o com altres festivals que s'han fet a dalt de vila? S'ha d'atendre tot. Però sí que és veritat que a banda dels festivals més petits, o no festivals, doncs són concerts, coses més petites, més de, un dia de sardana s'ha de fer, o 2 i 3, no? Però vull dir, ja parlant de temes més grans on podem treure a molta gent de fora, a part de l'estranger també, doncs un festival que soni fort al món, doncs estaria molt bé, no només per un dia puntual que vingués al festival aquí, sinó, ostres, les setmanes següents, anteriors, tot el moviment que hi ha, i que ja és com que ha passat amb la cantant coreana. Ha fet un videoclip i ja ha posat a Tossa en el món de Corea. Què pensa vostè del debat aquest que han nascut a les xarxes sobre com s'ha d'atendre el turisme asiàtic? Ara que treu el tema? No estem acostumats, no sabem les seves maneres d'entendre el turisme. Clar, no tenim experiència encara amb aquest tipus de turisme. Llavors sí que hauríem potser d'assessorar-nos, ja des de l'Ajuntament, en aquest cas, com podem, què podem oferir a un turisme asiàtic, coreà, en aquest cas,
perquè es quedin, perquè veiem que venen a autobús, marxen per la tarda o al migdia i ja està. Com podem retenir aquest tipus de turisme? Clar, aquestes coses que encara no estem acostumats. Senyor Sánchez, una de les coses que parlarem en el debat del dia 25 és el tema del pàrquing. Important. Ja li avanço. Cal més pàrquing o cal millorar el que ja tenim? Les dues. Vostè creu que falta pàrquing a Tossa? Sí, falta pàrquing. Sí, no seria el primer cop, i a més m'ho han dit, de gent que arriba a Tossa, no pot aparcar i marxa. Vale? Llavors, millorar el pàrquing? Sí, jo penso que hi havia un projecte molt ambiciós sobre una aplicació que et digués quins pàrquings hi havia lliures i tal. Està molt bé, vale? Però primer s'ha d'arreglar el pàrquing que tenim. Ara mateix, pàrquing públic gratuït ja no en queda. Teníem fins fa unes setmanes, ara ja no, ja tenim el pàrquing d'on està el geriàtric, vale? Està ja de pagament, el de bombers també de pagament, i d'aquí poquet Can Pericàs deixarà d'existir perquè faran aquesta nova obra i en principi faran una part de pàrquing, però ja ho veurem. Però defensar que a Tossa falta pàrquing i alhora voler reduir l'ús del transport privat és compatible? Sí. Sí. Poso un exemple. Quan tu vas a Itàlia, com es diu? La zona de la Toscana, Roma, Itàlia... dels canals de Venècia. Vale, Venècia, sí. Quan vas a Venècia, vale? Tu arribes allà al Troncheto i en el Troncheto tu vas a un pàrquing que és immens. Aparques el cotxe i ja baixes del pàrquing, agafes el Vaporetto i estàs dins de Venècia. Vale? Per què no fer això? Vostè proposa un gran pàrquing a l'entrada de Tossa, per exemple? No sé si a l'entrada de Tossa, però s'ha de fer o un o varis petits, però més pàrquing, està clar. I després, una vegada ja has aparcat, has arribat al teu lloc de destí, que és Tossa, doncs ja podràs anar caminant, oferir, com es deia, feia temps però no s'ha fet possible, veïns que viuen a urbanitzacions, quilòmetre 1, quilòmetre 2, que puguin tindre un transport públic també per no haver d'agafar el cotxe. Totes aquestes coses s'han de mirar a veure com es poden fer, però sí, cal més pàrquing, sí, i millorar-ho també. Vostès fan 12 propostes per Tossa, però cap d'elles parla d'habitatge. És un problema real i existent, el preu del lloguer no para de créixer i no ho fa al mateix ritme que la pujada dels salaris. De fet, segons dades publicades de l'any 2022, els gironins destinen el 47% del seu sou a pagar el lloguer. I a més, el 39% dels catalans diuen que la seva situació econòmica ha empitjorat aquests últims anys. Hi ha altres dades que indiquen que a Tossa, a més també, hi ha gent que pateix per no arribar a final de mes. De fet, per exemple, la gent gran de mitjana cobra només 813 euros de pensió. Tot això fa que tant a joves com a gent gran els estigui costant cada cop més tenir accés i dret a l'habitatge. Què pensa fer, si és alcalde? A veure, aquí tenim que dividir o separar el que és un problema de competències autonòmiques, en aquest cas, la llei d'habitatge de la Generalitat, de la Generalitat, i una altra cosa que podem fer des d'un ajuntament. Aquí en l'Ajuntament sí que ja s'està fent, això s'ha de reconèixer. La gent que està en una situació més vulnerable se'ls està ajudant des del Departament del Benestar Social, se'ls ajuda, se'ls fa un pagament o una part de pagament del que és el lloguer, se'ls ajuda amb Càritas, per exemple, l'obtenció d'aliments. O sigui, això hi ha un treball municipal que s'està fent, ja sigui intern o amb Càritas en aquest tema dels aliments, però clar, podria jo dir, sí, podríem fer habitatge social. És un tema que es porta dient des del 2019. De fet, hi ha zones, segons el planejament urbanístic de Tossa, que haurien d'estar destinats a aquest tipus d'habitatge. Però no s'ha desenvolupat. Es van fer 2 pisos davant de l'antic Ajuntament, on estava abans el jutge de Pau, i en principi s'estava fent, i fins fa
un parell de mesos en aquest pleno, a l'anterior, em va dir que no, que havien parat perquè havia hagut una fuita d'aigua, exacte, i havien parat. O sigui, estem encara amb una promesa de 2019 i no s'ha fet realitat. Doncs una cosa que sí que es podrà fer d'aquí en endavant, si jo surto com a alcalde, és fer realitat això i unes altres més, a veure si és possible. Clar, parlàvem de gent amb dificultats per arribar a final de mes, a més, gent que està registrada, no? en els llistats que té benestar social, gent que se l'ha d'ajudar, i vostè té una veritat, s'està ajudant des de l'Ajuntament, però ja no només parlem d'aquestes persones, que naturalment se les ha d'ajudar, parlem també de la gent que destina, atenció Girona, el 47% del seu sou per pagar el lloguer. I estàs parlant de... I tenim a Tossa una altra dada, segons les últimes dades del cens, 400 pisos buits, més de 400 pisos buits, i hotels que també estan en desús, per exemple. Estàs parlant de Girona. Tinguem-ne en compte que a Girona, diguem-ne, es treballa 12 mesos l'any. Aquí a Tossa anem a la meitat. Com parlar de la província de Girona, dades de la província. Sí, una província amb... Aquí a Tossa potser encara aniríem pitjor, vale? Amb el tema de quants hi ha de despesa per família en el lloguer. Sí, és un tema molt important que s'ha de tractar, vale? Però clar, a nivell municipal, com a competència municipal, no podem fer res més que ajudar, justament com s'està fent, a les persones més vulnerables. Fixar preus de lloguer i tal, nosaltres no ho podem fer. Què pensa del govern d'aquests últims 4 anys? Del govern tripartit que han compartit Junts, ara més Tossa, Esquerra Republicana i Endavant Tossa? Doncs ha estat com un dragon can. Un dragon can. Pujades i baixades, baralles internes entre ells, una pota que ella, o sigui, són 3 potes, un tripartit, una d'elles està per allà, però poc fer... Qui és una d'elles que està per allà? Jo no ho diré. No ho dirà. Jo diria que està molt clar. Però quan... Això no s'hi val, tirar la pedra i amagar la mà no s'hi val, senyor Fisac. Quan tres en un tripartit hi ha una pota que falla, que cau tot. I s'ha demostrat que hi ha un gran tema, que ho parlaven abans, que ha fallat. Que ha fallat. El més important de Tossa, bueno, ho diré, és el turisme. I el regidor de turisme és? En Gregori Martínez. Per tant, la pota que ha fallat és el senyor Martínez, segons vostè del tripartit. Sí, ha fallat bastant. I mira que podia haver estat, doncs, una sorpresa, perquè venien ganes, això ho va traslladar quan va fer la seva campanya fa 4 anys, però durant 4 anys no... Jo puc tindre una visió més o menys clara del que ha fet cadascú. En habitatge, en hisenda, en governació, vale? Benestar social, vale? Però en turisme encara no sé què s'ha fet. Encara no sé, no tinc una imatge clara. Li preguntarem. Què s'ha fet durant 4 anys en turisme. Jo podria estar dient, mira, hem anat a la fira de turisme, no sé què, tal. De fet, en un ple li vas dir totes les fires que podia anar des d'aquell ple fins al final del mandat. Però li va contestar que li havien recomanat que ja no era efectiu anar a les fires. Recordo que es recorda la resposta. No és aquí. Què tal és ser regidor de l'oposició? Vostè ha acusat el govern de no ser transparent, de que no li donaven tota la informació... És complicat, perquè està sol, o sigui, més jo. O sigui, Tossa Unida, per exemple, són un bon grup de 4 persones, més les que tenen darrere. Jo sol, en allà, tu has de buscar tot solet i has de buscar la informació on no te la volen donar, i és molt complicat. Així tot he aconseguit molta informació i he pogut dir-los el que estava passant i que no estaven fent o que sí que estaven fent. Ara, senyor Fisac, farem un joc. No es pensi que el faré fer un joc interactiu. Li ensenyaré fotos dels regidors que han format part de l'equip de govern i també d'alguns dels candidats que es presenten a les eleccions. Començarem per la foto del pacte entre la senyora Colom, el senyor Gascons i el senyor Martínez. Vostè ha definit aquest pacte com el pacte del Dragon Can. Quina valoració ens en faria més extensa d'aquesta gestió? Parlant d'aquesta foto, jo crec que aquí hi havia molt bona voluntat. Ajuntar-se a 3 partits no és molt fàcil i hi havia molta bona voluntat, tampoc es coneixien entre ells i després ja van veure quin rol va agafar cadascun i qui funcionava i quin no. Però sí, aquest pacte actual potser no és el mateix que ells pensaven en aquell moment. La foto del senyor Martínez no l'ensenyo perquè ja ens ha dit el que pensa del regidor d'Esquerra.
Quina valoració fa el senyor Vascons com a alcalde d'aquests 2 últims anys a l'Ajuntament? Va agafar-ho... Bueno, va ser un pacte de 2 i 2, 2 anys la senyora Imola Colom i 2 anys el Ramon Vascons. Ho va agafar en un moment molt complicat, després de pandèmia, les comptes estaven com estaven, no hi havia ingressos, i bueno, ho va agafar, ho ha capellat més o menys, ha tingut unes quantes errades importants. Com quines? Bueno, vam començar amb vosaltres, és així, va començar amb vosaltres, però hi ha cosetes que bueno, potser falta d'experiència a la política, falta, no sé, a vegades empatia amb la gent que estava aquí abans que ell, i en comptes de dir com s'havia de fer, ell hauria d'haver après com es feien les coses aquí. Bueno, són cosetes, són detalls que es tenen en compte, però com ganes sí que ha posat. Senyora Saladich. Bueno, una eterna política de Tossa, porta anys i anys i anys, ha governat. Ella ho posa en valor, això. En l'acte de presentació de la loteria posava en valor la seva experiència. Jo no sé si és bo o és dolent, perquè quan has estat tants anys i no has aconseguit aquelles cites, aquelles promeses que has fet a campanya i durant els anys, doncs potser jo m'ho pensaria 2 cops dient si realment el que està prometent ho aconseguirà o ho acabarà fent, perquè no... moltes coses no. Per exemple, justament veia fa un parell de dies un butlletí de Tossa Informa, que és que fa l'Ajuntament, del 2019, on sortia ella signant el projecte de la nova llar d'infants. Sí, la llar d'infants encara no hi és, i amb l'actual govern tampoc. Sí, és per exemple, és un exemple. Anem allà a altres candidats que es presenten a les eleccions i que no han estat regidors durant aquests 4 anys. Sí, clar, en aquest cas... Senyor Martí Pujals. El Martí Pujals no el conec personalment, sí que... Heu parlat? Sí, 2 o 3 paraules, hola, què tal... El fet que no es diguin junts i es diguin més Tossa pot fer que el Partit Popular li doni recolzament? No, és... Bueno, a veure, cada eleccions canvien de nom, o sigui, però realment són Convergència de la vida. De fet, com explicaven abans... Però s'havien entès el Partit Popular i Convergència durant molts anys? Sí, anys? sempre s'han fet pactes, clar, però pactes s'han de fer sempre segons unes condicions, i jo diria que actualment les seves condicions... Bueno, sabem que vostè faria treure l'estelada de la Torre d'en Joanàs com a condició número 1, però creu que es podria entendre amb el senyor Pujals? Jo ficaria, parlant, ja que ho has tret, jo ficaria la bandera de tots. De fet, el nostre lema és Som tots, no? Ho sé. Doncs jo ficaria la bandera de Tossa. Perfecte, això serà una de les condicions que haurà de negociar, però creu que es pot entendre amb el senyor Pujals? No ho sé. No ho sap. No sé, és que no, ja t'he dit, no conec del tot. En canvi, amb la senyora Saladich, amb el senyor Vascons, hi veu possibilitats de pacte, que sí que els coneix? No sé, jo tampoc sé les condicions que tindrien. Ara sí que som... Quines línies vermelles posaria vostè? Ho haureu de pensar, perquè clar, segons el projecte que tingui jo, el meu projecte és per Tossa. O sigui, allò que va passar en el passat, 2017, al Parlament, tema d'independència, les urnes i tot això, jo crec que això ja ho hem de deixar a darrere. Ha oblidat vostè que... Ells també ho haurien de deixar a un costat i pensar només en Tossa, en el municipi. I això, doncs, ja és cosa del passat i hem de mirar cap al futur. Pilar Roura, candidata de Tossa Sembra. Què li sembla? Bueno, ens podríem entendre quan compartim més o menys el mateix ofici, sempre rodeat de tecnologia. A nivell polític, jo sí que sé que ella va donar el recolzament en el seu dia a Esquerra, va estar també en el seu Twitter, però bueno, no sé exactament ara, jo diria que potser estan més oberts a ment. A mi no em consta que has donat suport a Esquerra, però vaja... Sí, hi ha un tuit al Twitter seu. Hi ha un tuit, jo no ho he vist, per tant no ho confirmaré, deixi'm que ho dubti. Per tant, no s'atreveix ara a fer polítiques de pacte, també hi ha el candidat del Partit Socialista de Catalunya, però entenc que vostè amb els socialistes... A veure, si és que igualment jo necessito per pacte una llista o una persona que
que sigui del poble i coneixedor dels problemes del poble. No ens ha donat cap exclusiva amb qui s'entendria millor, Ha sabut fugir de... No, jo estic obert. Jo sempre em sento a parlar amb qualsevol i després a partir d'aquí ja veurem. Però jo no dic amb qui prefereixo perquè no tinc preferència. Com creu que li pot afectar el dia 28, precisament això que ens deia fa una estona, que el procés ja no sigui un tema tan latent com ho era fa 4 anys i que el debat que també vostè va defensar molt aferrissadament en contra del port ja no sigui un debat latent tampoc en el poble? Com creu que li pot afectar això electoralment? Jo crec que jo mai he fet una lluita descarrissada. Jo sempre he mirat pel bé del poble. En aquest moment la lluita aferrissada la feien uns altres i de fet encara continuen els jutjats. O sigui, jo no. Jo simplement vaig dir la meva en aquell moment i que va fer una lluita descarrissada van ser uns altres. Jo, en aquest moment... De quina lluita esferrissada parla? Bueno, hem de pensar que els que ara mateix estan governant van tombar el que és el conveni que va fer amb les dues empreses que volien fer el port i van anar al jutjat perquè no es podia, i al final estan encara més... Es referia a això. Exacte, i entre ells són els que estan fent la vida. Jo, en aquest tema puntual, jo vaig dir el que pensava, que jo vaig dir que no era necessari ni era prudent perquè s'havia de foradar tota una muntanya. Com és lògic, jo això no... Jo recordo vostè amb passejades, amb actes en contra del port, en contra de l'organització, això ho recordo, i també recordo un Alfons Sánchez molt contrari a la senyora Saladí pel fet del posicionament de la llavors alcaldessa a favor de la independència. Ara aquests dos debats ja no hi són, o ja no marquen tant l'agenda política. Com creu que li pot afectar això a vostè? Jo diria que no m'hauria d'afectar res, perquè ara estem pensant en una altra cosa, estem pensant només en el poble, no en el que hem d'anar als jutjats de Blanes a lluitar. No. Deixi'm fer-li, ara li demano respostes més curtes. Quin objectiu es marca? Ara em dirà majoria absoluta, sent realistes, quin objectiu es marca vostè amb el 28? El PP ara mateix té ser els regidors. Un gran objectiu seria entrar a l'Ajuntament. D'acord. I un grandíssim seria treure dos. Vostè té relació amb el senyor Fran Hervías, fa poc va estar a Madrid a la presentació del seu llibre. Han parlat de la sequera o de l'emergència climàtica amb el senyor Hervías, és geògraf? Sí. Perquè m'ha sorprès que no porta cap proposta concreta sobre aquest tema i dic, ostres, ja podria haver col·laborat el senyor Hervías com a docent. No, sí, hem parlat molt i la veritat és una preocupació. Ara mateix tenim una restricció de 230 litres d'aigua per habitant i un problema que tenim a Toses que després a l'estiu tenim molta més població del que ens toca realment, o sigui, aquests 230 es convertiran a 100. No ho porten al programa, però serà un dels temes que vostès parlaran. Exacte. Vaig més ràpid, Si entra com a regidor, què dirà la primera trucada que farà als seus companys del Parlament? A més companys del Parlament, doncs, lògicament, som a dins de Tossa. Però què els demanarà? Jo els demanaré al CAP. Al CAP 24 hores, que ja ho va demanar com a diputat de Ciutadans i no van acabar de fer-li gaire cas. Ho vaig aconseguir, Ho vaig aconseguir, vam votar a favor, però després no es va fer, no ho van complir. Escolti, hem vist una foto seva a Radio Tossa, ens ho explicava abans, què proposa pels mitjans de comunicació del poble? A mi m'agradaria que fos més professional i per això cal una partida important perquè hi hagi algú que estigui dedicat al 100% com si fos una feina. Ara mateix estem treballant a base de voluntaris que deixen de banda la seva feina o les coses que ha de fer a nivell personal per atendre el mitjà de comunicació. És un servei, igual que tenim un servei de neteja, un servei d'atendre les persones a l'oficina de turisme, per què no també com a servei una ràdio, una televisió més professional. I deixi'm 4 preguntes molt ràpides sobre 4 llocs del poble. Com s'imagina el senyor Fisac amb l'avinguda Costa Brava? No m'agradaria fer-la peatonal. No li agradaria fer-la peatonal? No, perquè jo estic pensant en Platja d'Aro. Ho van intentar i ho van matar el comerç. L'avinguda Pellegrí com se l'imagina? Li agrada com ha quedat? Estranya, una mica estranya. Jo potser, en comptes de fer tota aquella zona vermella, aquesta zona vermella hagués fet una zona peatonal només fins la zona vermella. La zona esportiva? S'ha de renovar. Si tenim problemes de manteniment... Accessos, no sé si em valora. Accessos, es podria canviar l'accés, però clar, també hi ha nens per mig, s'ha de pensar.
Vilabella, hi ha partits que proposen cobrar a partir de la vegada nen. Jo no faria. No ho faria. Perquè és una barrera. Parem el cronòmetre, ens hem passat uns minutets, Perdó. però vaja, no passa res. Espero que cap partit em porteu a la Junta Electoral per aquests temes. Us compromet, no? Posem per aquí. D'acord, quedarà gravat. Preguntes ara que ens ha fet la gent, que ens han fet arribar pel nostre correu, per l'Instagram, pel Facebook, que ens han fet arribar per tot arreu. La primera es referent a la policía, tienen dos referencias a la policía. Vale. En la actualidad hay más agentes auxiliares que agentes de policía de carrera con la formación básica de la escuela de policía. Sí. En esta última legislatura también se dijo que se harían las dependencias de la policía locales nuevas o se reformaría la actual y no se ha hecho ni una cosa ni la otra. ¿Qué harás si eres alcaldable? Li empalo una següent pregunta que ens diuen que què pensa fer per solucionar que gent que guanya la plaça Tossa no marxi a un cos de policia d'un anterior. Deixi'm que faci un parèntesi de la primera dada. Hem preguntat, hi ha 50% d'interins, 50% de professionals de carrera, i ho sap vostè perfectament, degut a les mesures que s'han pres que hi hagi uns treballadors que no es puguin incorporar perquè estan sent investigats per una baralla que va haver-hi i per uns accidents que va haver-hi. Contestis, sisplau. El primer tema, sí, vam tindre que era una permuta. En principi va començar per una permuta, s'havia de canviar el que és l'actual lloc, el terreny on està la policia per un terreny que està al cantó dret de la Casa Servi. Al final això no es va fer, la permuta, i al final es va comprar directament el que és aquell terreny. Va ser un ensurt perquè vam començar a pensar, ostres, doncs si marxa d'aquí la policia, on l'altre ho porten, en aquell moment era l'alcaldessa l'Aima Colom i deia doncs, que potser hauríem de fer uns barracons, si calia, i al final no. Sí, no va quedar clar, No va quedar molt clar perquè jo penso que no sabia molt bé com aniria el tema. Al final es va comprar el terreny, no es va fer la permuta i ens van dir que s'havia de fer una reforma a les actuals dependències policials. La compra del terreny està, però això encara... Per tant, què pensa fer vostè si és alcalde? O regidor de governació? A mi m'agradaria complir el que altres han promès. Això es tradueix en fer-ho. En millorar les noves dependències. Sí, perquè no estaria molt bé traslladar-les. Estan en un bon lloc. I creu que millorar les dependències evitaria que altres, que policies que guanyen la plaça Tossa marxin a altres... Clar, tenim un problema i és que sempre hi ha problemes amb els sous, que si hores extra, que si les hores que es treballen i quantes es lliuren. I la gent opta per fer una comissió de servei en una altra població i se'n van de policia. Això, per exemple, com te deia abans, el nostre regidor, a Calonja, que és de seguretat, també ens porta la policia, i ha aconseguit justament augmentar sous, reduir jornades i fer una plantilla que estigui a gust en el lloc i no marxi. S'haurà de mirar també que vagin comú amb els altres professionals que treballin a l'Ajuntament i que no hi hagi després tampoc greuges. Què pensen fer amb el casal municipal de Tossa de Mar? Ja que per segon any consecutiu hi haurà molts infants empadronats a Tossa que es quedaran sense plaça, ens diu una mare. Bueno, en aquest darrer ple es va fer una modificació de crèdit per donar més places encara, o sigui que els errors que vam tindre al passat, el govern en aquest cas, sembla que ho estan corregint. Potser no per tots, però han ampliat. Ens pregunten si vostè és alcalde si mantindrà la llar d'infants en el lloc on ara està projectada, l'actual Pista Vermella. Pues, a veure, el projecte ja està, diguem-ne, movent-se, ja s'han fet inclús un petit pressupost d'1.600.000, o sigui, això, diguem-ne que ja està en marxa. Canviar la ubicació seria molt complicat perquè seria començar una altra vegada de zero i seria un sobrecost. Per tant, mantindrien el mateix lloc, vostè? Jo diria que no hi ha una altra manera. Ens pregunten uns pares què teniu pensat per millorar la vida dels infants del poble durant aquesta legislatura, a banda precisament de la construcció de la nova llar d'infants. Hi ha un tema també pels nanos que siguin els pares. El mateix, els jocs d'esbarjo,
estan obsolets, hi ha tobogans que estan trencats, que hem vist com la policia ha de ficar el precinto perquè els nens no hi pugin, perquè és un perill. I també el manteniment, el surreal, per exemple, el surreal, això sembla que... D'acord. Per tant, millorar els parcs infantils... Millorar i manteniment i no eliminar elements quan es trenquen, perquè el trenet aquell que ficava... Sí, del parc de Sarriera. Jo havia jugat en aquest trenet, m'encantava. Com que s'ha trencat el tret, no? S'ha quedat sense trenet. S'ha de renovar. Sí. Un parc molt interessant, el de Sarriera, i per què no... De fet, el PAES, l'informe de l'Ajuntament, diu que hauria d'haver-hi més parcs com el parc de Sarriera a la vila. Un usuario molt emprenyat diu: el parking de autocaravanas da vergüenza porque no tiene ni agua, ni vacío de aguas residuales, fecales, ni luz y cobran 8 euros. Es una vergüenza, diu aquest usuari. És que no estan preparats. Sí, arriben els usuaris i això, és que és això, exactament. Ni punt de llum, ni punt d'aigua, ni... Promet revisar aquesta situació i millorar-la? S'hauria de fer. Sí, hi ha altres poblacions, aquí a la vora, com Platja d'Aro, van fer un projecte a l'exterior del poble on tenen punt de llum i aigua, no pot ser per aigües fecals, perquè això ja és una infraestructura molt grossa, però sí, s'hauria de fer alguna cosa. Ens pregunten, o ens critiquen, vaja, el paviment d'alguns carrers, d'algunes voreres, d'algun asfalt. Aquí tenim un problema, és que tenim uns arbres que també amb les arrels aixequen. Clar, si aixequen, rebenten tot, la vorera i l'asfalt, però es passa el de sempre, no s'actua a temps i es va deixant, es va allargant i al final tenim totes les voreres rebentades, l'asfalt rebentat, amb uns bonys que estan allà al mig i fiques el cotxe a les dues rodes gairebé, perquè no es fa manteniment. Ens pregunten sobre els sous. Què farà amb el sou? Mira, jo al primer ple d'investidura del 2019 vaig dir que es posessin els sous que volguessin. Que al final del mandat veuríem... Doncs valori'ns el sou d'ara. Si s'havien guanyat els calés o no. Què en pensa? Podria dir que ha estat ben ajustats, hem patit una pandèmia i tothom ha donat la talla. Per tant, vostè no planteja una rebaixa, igual que planteja una rebaixa de l'IBI, no planteja una rebaixa del sou dels regidors o dels alcaldes. No, es podria equilibrar. Perquè què va passar? En cert moment l'oposició es va quedar sense... Ara estan cobrant uns 60 euros, oi, a l'oposició? Sí, 60 euros per ple. Sí, però això són coses parelles antigues del passat i, ostres, doncs, si hi ha un regidor que està fent una feina i porta les seves comissions i porta els seus plens i tot ben correcte, doncs, ostres, s'hauria d'equilibrar una miqueta perquè hi ha uns que estan per més de 30.000 euros l'any i uns altres que estan aquí. I 3 últimes preguntes i li demano respostes breus. Un jove ens diu: treballem molt, cobrem molt poc a l'estiu. Què pensa fer com a alcalde? És complicat perquè això tampoc depèn gaire. De fet, nosaltres ens vam treure, el govern es va treure d'enmig el que era la responsabilitat de la inspecció i tal, i ara depèn tot de Mossos i de la Generalitat. Llavors, sí, s'hauria de fer un control de, ostres, tenim uns contractes que s'ajustin al conveni, sí, s'hauria de fer. Ens parlen que què pensa fer o com pensa, diguéssim, gestionar la música al carrer, el soroll a les nits, sobretot d'estiu. La música al carrer, jo el que he vist, això diguem-ne que ha estat una prova, els darrers anys, porten 2 anys, de portar músics al carrer i per donar una mica de vida, però clar, hi ha alguns que no sé si atreuen a la gent o l'espanten. Perquè al final tu acceptes les peticions... Hauria de ser una mica més tu a l'hora d'acceptar les peticions? S'ofereix? No, això és com qualsevol treball. Cal veure qui fa el càsting, senyor Fisac? No és càsting, és tenir referències. Amb això jo crec que seria prou, tenir referències on que algú es pugui escoltar una maqueta o un vídeo de YouTube que estigui a la xarxa social per saber realment qui està tocant. I per l'altre tema, el soroll a les nits... El soroll a les nits, sí, s'ha de controlar, per suposat. I última pregunta, ens pregunten: creu que és bo que hi hagi tantes llistes al municipi? Jo diria que sempre és bo,
hi ha moltes opcions, hi ha opcions, diguem-ne, de tota la vida, vale? Que són Convergència, encara que es digui més tosa, el PSC o el PP, que són llistes de tota la vida, i també municipalistes. Ha d'haver-hi de tot, de totes les tendències. I per això te deia abans que per això a mi m'agrada també seure'm i xerrar amb tots i arribar a acords, perquè tothom ha de dir la seva i tothom ha de ser escoltat i arribar a un punt d'unió entre tots. No? Doncs parli amb algú abans del debat, que li tornaré a preguntar sobre pactes i així ja podem tenir una mica més d'informació sobre si el voten a vostè, on podria anar un hipotètic pacte amb el Partit Popular. Sergio Fisac, moltíssimes gràcies per aquesta estona. Ens veiem el dia 25 en el debat i ens veiem també el dia 28 al vespre, un cop coneguem ja els resultats per comentar-los i fer una valoració. Moltíssima sort i això, ens veiem el dia del debat. Gràcies.